Un any més es va dur a terme a Figueres, capital de l'Alt Empordà, el Festival Acústica. Diverses formacions d'arreu dels Països Catalans i de fora van participar en aquest certamen. Dissabte a la nit van pujar a l'escenari de la plaça del Museu Dalí 3 de les formacions semifinalistes del concurs de maqueta Sona Nou: Clara Andrés, Vitruvi i Chilum. També van poder gaudir de formacions com Feliu Ventura, Miquel Gil, jo tinc una pescadora que agarrava a volante. S'adonen de la cistella i els dos de parella se'n van per ahir. o en un altre escenari, a l'empordanès, Miquel Abres. Escaparem